Hola, hola! Avui parlarem d'un joc que va sortir el 2016 i que després d'una gran campanya de màrqueting on es va generar molt de hype i que es pensava que seria un joc perfecte i d'una magnitud mai vista, el que ens va presentar aquest joc en realitat va ser un puto desastre. I, tot i que va haver-hi moltíssimes queixes per part de tots els jugadors que després d'aquesta gran campanya de màrqueting es van trobar amb un joc que estava fet a una putíssima merda, el que va fer l'equip desenvolupador és anar treballant, callar, anar traient actualitzacions una darrere l'altra i després de molt d'esforç, després de contínuament fer una actualització i una altra, van aconseguir donar-li la volta i van convertir-lo en un joc que avui dia és una obra mestra i que, a més, és un exemple per tota la indústria. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. Efectivament, avui parlarem del No Man's Sky, que és un joc que va sortir el 2016, que ha anat sortint per totes les plataformes, inclosa la Nintendo Switch, i que fa molt poquet va rebre una actualització gratuïta per la Switch que la feia compatible amb Switch 2, és a dir, que aprofita el hardware de la Switch 2 i que fa que l'experiència sigui molt més digna i que sigui equiparable a la de les altres plataformes. El primer que farem per parlar de No Man's Sky és ficar-nos en context, parlar una miqueta de la seva història, de com va ser un joc que va tenir una grandiosa campanya de màrqueting que va estar generant hype durant molt de temps i que la gent esperava amb molta ànsia que sortís, ja que és un joc d'exploració espacial on l'equip de desenvolupament va anar fent promesa rere promesa de tot el que podries fer en el joc i a l'hora de la veritat, quan van treure el joc, el que va sortir era un producte completament inacabat on no es podia fer la meitat de les promeses que havia fet l'equip desenvolupador i que, a més, el que es podia fer era realment avorrit i que, bàsicament, no hi havia res del que s'havia promès. Va haver-hi moltíssimes queixes per part de la comunitat amb moltíssima raó. Hello Games va fer moltíssimes promeses que no va complir de sortida, però el que sí que van fer, i van fer molt bé, és no parar de treballar en el seu joc, en No Man's Sky. De manera que aquest joc ha anat rebent una actualització rere l'altra i més o menys cada 6 mesos, a un ritme de 2 actualitzacions grans cada any, han anat afegint funcions en el joc. Però és que, a més, el joc ha anat sortint a totes les plataformes, ja que es troba disponible tant a Play 4 com a la Xbox One, com a Play 5, com a la Xbox Series, com a PC, Mac, Switch, Switch 2, i a més, ha anat traient molts de parxes petits per anar solucionant els petits errors que van tenint a les seves grans actualitzacions, ja que quan vas canviant les dinàmiques d'un joc sempre van sortint problemes. I No Man's Sky es caracteritza per això, per ser un joc que rep constantment actualitzacions, sense parar, i que, a més, aquestes actualitzacions han sigut sempre gratuïtes, la qual cosa els diferencia molt de CD Projekt Red, per exemple, que si bé van arreglar el Cyberpunk 2077, no han dubtat a fer-nos passar per caixa si volem jugar en el seu DLC, en la seva ampliació de Phantom Liberty, que és una passada, però que és de pagament. En canvi, amb el cas de Hello Games, que és una empresa molt més petita, s'han limitat a oferir-nos contingut nou i gratuït contínuament, sense parar i durant anys. I això ho trobo superlloable i és una cosa que és un exemple per la indústria, sobretot avui dia on tot fa moltíssima pudor. No Man's Sky és un joc d'exploració espacial. El joc et deixa en un planeta on et trobes sol i has d'aprendre a sobreviure a les adversitats i perills recol·lectant recursos, matant animals, recollint plantetes. Ràpidament guanyes capacitat de supervivència i vas millorant les característiques del teu vestit espacial, de la teva arma i de la teva nau. Primer aconseguiràs marxar del primer planeta i explorar altres planetes del mateix sistema solar, després podràs explorar altres sistemes solars adjacents i al final veuràs que et pots moure sense problemes per tot l'univers, fent fins i tot salts entre diferents galàxies. Absolutament tot el que hi ha en el joc es pot millorar de classe i disposem de multitud de tipus d'armes i de naus. A part de les diferents naus espacials que funcionen exclusivament per viatjar, més o menys com si fossin un cotxe, també podem construir-nos naus més grans, les corbetes, que podem personalitzar al nostre gust i detall i, entre altres coses, podem fer que hi entrin altres jugadors online per viatjar plegats. A part de les naus i de les corbetes, també tenim els carguers, que són bases espacials gegants que hi entrarien a dintre les nostres altres naus i on, a més, hi podem tenir una tripulació sencera que treballa per nosaltres. L'univers de No Man's Sky es genera de manera procedural, així que ens podem trobar
qualsevol cosa en els seus quasi infinits planetes. Cada planeta tindrà unes característiques úniques, des dels colors de la seva terra, mar i atmosfera a les característiques de la seva fauna i flora, així com els minerals i el clima. A cada planeta podem anar escanejant tot el que veiem, com si omplíssim una Pokédex, i els nostres descobriments es pugen als servidors de No Man's Sky. D'aquesta manera, podem posar el nom que vulguem a cada sistema, a cada planeta o a cada espècie que nosaltres siguem els seus descobridors, és a dir, que cap altre jugador hagi vingut abans. D'aquesta manera, si jo veig una planta que mai ningú ha vist i la batejo com a Robespierre, si després ve un altre jugador d'aquí 3 anys i es troba aquella planta, veurà que es diu Robespierre. És una manera curiosa de tenir un multijugador asincrònic i ho trobo bastant divertit, ja que quan algú m'agrada, ho batejo. Si us agraden els peluts, esteu d'enhorabona, ja que a No Man's Sky podrem adoptar qualsevol criatura que veiem a la galàxia tan sols donant-li menjar. D'aquesta manera, si veiem que un bitxo que ens trobem ens agrada, l'alimentem i passarà a ser la nostra mascota. Li podrem ficar el nom que vulguem, ens acompanyarà en l'exploració del món i, a més, en molts casos, la podrem fer servir de muntura. És molt divertit perquè hi ha molts tipus d'animals i de moltes mides. Així que, per mi és un detall que sempre és agradable. A quasi qualsevol joc m'agrada tenir algun petit ésser que m'acompanyi. No compris, adopta. Un altre gran entreteniment de No Man's Sky és la construcció de bases a diferents planetes. Les possibilitats que ofereix el joc són quasi infinites i aquestes bases també les podem pujar als servidors perquè altres jugadors vagin veient com és la nostra obra. Visitar bases destacades de la comunitat és flipant, ja que hi ha gent que s'ho corre infinit. I, a part d'explorar, viure, fer bases i tenir mascotes, el joc està replet de missions, tant per al fil conductor principal de l'argument com diferents missions secundàries. I a cada racó es van obrint noves possibilitats que ens porten a descobrir coses noves. Hi ha 3 grans races principals a l'univers, més alguna secreta que anirem descobrint, així com moltes maneres de jugar, es poden fer combats a l'espai contra pirates espacials, es poden fer curses multijugador amb diferents naus terrestres d'exploració, podem tenir pobles sencers de colons, dels quals fem d'alcalde i que gestionem la vila com si fos un SimCity, podem investigar naus que s'han estavellat i trobar-hi tresors ocults, podem desenterrar fòssils, podem aprendre els idiomes de les diferents races, podem descobrir l'origen de l'univers, que no us acabareu aquest joc. En resum, el No Man's Sky és una joia, és una meravella, i tot i que pugui semblar una barreja estranya de gèneres, si jo us l'hagués de resumir, us diria bàsicament que és un Animal Crossing a l'espai. És un joc on vas fent el que et dona absolutament la gana, on no t'has de preocupar per cap temps límit, per cap enemic pràcticament, i per res del que pugui estar passant, i tu vas a la teva. Vas fent, vas gaudint, i mica en mica el joc va agafant sentit i et trobes en una zona de confort, en un lloc on t'agrada estar i on cada dia hi vas dedicar una estoneta i a la que no te n'adones ja has jugat 180 hores. Para. Parlar de videojocs està de putíssima mare, però potser que en sortiu una miqueta, que hi ha més vida més enllà dels videojocs. Com que això és el meu vídeo i faig el que em dóna la gana, ara us parlaré de Demà i Demà i Demà, que és un llibre que em va encantar, em va apassionar. El vaig llegir fa molt de temps, però feia molt que volia parlar-vos-en i deia «Ostres, agafaràs un dia i els hi parlaràs del llibre». Demà i Demà i Demà és de Gabriel Zevin. No ho sé pronunciar, perquè amb prou feines pronuncio bé el català. És un llibre que està una miqueta relacionat amb el món dels videojocs, ja que la temàtica o l'excusa que uneix els protagonistes és que estan desenvolupant videojocs, són desenvolupadors de videojocs i durant el llibre hi ha referències bastant divertides a moltíssims jocs als que totes i tots que m'esteu veient heu jugat. Però aquest llibre no tracta sobre els videojocs, sinó que el seu tema principal són les relacions humanes. És un llibre on un noi coneix una noia i es va desenvolupant la seva relació al llarg de tota la seva vida. El llibre comença que són molt jovenets, que es coneixen, i acaba que són ben adults i ben crescudets. I anem veient com la seva relació va evolucionant amb els anys, com es va entrelligant, lo importants que són l'un per l'altre, però com són superhumans, com potser
no saben expressar-se clarament i com sense voler es fan mal l'un a l'altre. És un llibre que parla de la vulnerabilitat, que parla de les relacions humanes amb una tendresa. A mi em va encantar. Estic parlant d'aquest llibre i se m'està ficant la pell de gallina i de veritat que recordo com el llibre et trenca per dins i el vaig gaudir tant i tant i tant. Feu-vos un favor i llegiu-lo. Tornem al vídeo. A part de la qualitat en si que té el joc, cal destacar que l'he jugat a la Switch 2 i això, per mi, incorpora uns avantatges que van inherents a la plataforma i que fan que el No Man's Sky sigui encara millor. I per què m'ha agradat tant jugar en aquest joc a la Switch 2? Quin valor afegit li dona? Doncs principalment que el seu format és ideal per dedicar moltes hores en un joc com aquest, que ens permetrà fer milers de coses i que, sincerament, si cada vegada que em venia de gust fer una coseta en el No Man's Sky hagués hagut d'encendre un ordinador o una Play 5, doncs encara hi seríem. A més, una altra característica, a part de la portabilitat inherent de la Nintendo Switch o la Switch 2, que m'ha portat a gaudir molt d'aquest joc, és que m'ha fet retrobar amb els Joy-Con. Els Joy-Con de la Switch 1 em semblaven massa petits i m'eren molt incòmodes per jugar-hi amb els dos Joy-Con a la mà. Però els de la Switch 2 tenen aquesta mida addicional, que són una miqueta més grossos i que gaudeixo més fent-los servir. Així que per primera vegada en molt de temps, la meva manera preferida per jugar en un joc ha sigut jugar amb els dos Joy-Con per separat, ja que aquest joc és un joc on no hi ha gaire acció, així que no és que jo vulgui jugar amb el mando pro per tenir la precisió absoluta, i a més gaudeixo molt i molt de poder fer servir el cursor amb el Joy-Con dret, la qual cosa em permet gestionar amb molta facilitat tot l'inventari d'aquest joc. És un joc on tens moltíssims ítems, moltíssims recursos i on contínuament estàs gestionant els ítems i movent-los d'un lloc a l'altre. Així que jugar amb el cursor dret fent servir el Joy-Con m'ha agradat moltíssim i m'ha fet retrobar una miqueta amb aquest form factor tan característic de la Switch, que la veritat és que jo fins ara no havia fet servir massa i de veritat que l'he gaudit molt fent anar el cursor amb el Joy-Con. És una tonteria, però m'agrada recalcar-ho, perquè és una funció que fins ara jo no feia servir gaire i que he trobat que encaixa molt i molt bé en aquest títol. La indústria dels videojocs està una mica feta una merda. Cada vegada és més complicat fer calés, perquè fer videojocs és molt car i això converteix en arriscada la inversió en el desenvolupament de cada joc. Fins aquí més o menys ho entenem. El que passa que les dinàmiques que estan agafant totes les companyies són bastant patètiques. Nintendo ens va enxufar per tot arreu tots els jocs de Wii U que va voler per la Switch i ens els va cobrar fins i tot més cars que en el seu preu original de la Switch. I ara estan intentant fer el mateix. Ens estan provant de vendre jocs que ja han sortit per la Switch de nou a la Switch 2. O en el cas de que la millora sigui substancialment petita, tan sols ens intenten cobrar la millora perquè el joc vagi bé a la Switch 2. Però enmig de tot plegat també ens trobem amb Pokémon, per exemple, que acaba de treure el Pokémon Legends ZA, que a part de que com a joc podríem parlar de si ens agrada o no, és bastant patètic que no havia sortit el joc al mercat encara i ja estaven anunciant el DLC, la millora de pagament del joc. És a dir, un joc que t'han cobrat per la versió de Switch 2 70 euros, t'han de cobrar 30 euros més per una ampliació que molt probablement ha compartit temps de desenvolupament amb el joc principal, que senzillament van agafar el joc principal i el van tallar per la meitat per decidir vendre't a part un tall més. És una pràctica que fa temps que es fa, però com a mínim fins ara les companyies dissimulaven i s'esperaven un anyet a vendre't aquest tall que havien exclòs del desenvolupament. Però trobo superpatètic que es facin pràctiques com aquesta i que els usuaris les permetem, no? Al final cadascú compra i es gasta en el que vol. Enmig de tot això, doncs trobo super lloable el que ha fet Hello Games amb el No Man's Sky. El No Man's Sky és un joc molt vell a dia d'avui i és un joc de 2016 que encara està rebent millores que, si bé el joc va sortir malament i requeria d'uns updates per aconseguir la dignitat que es mereixien els usuaris, podríem dir que 2018-2019 ja havien aconseguit millorar el joc i era un joc amb condicions ja i podrien haver començat a cobrar una mica el contingut extra, com més o menys va fer CD Projekt Red, on va millorar el joc, el Cyberpunk, amb la versió 2.0 o 2.1, i llavors, si tu volies jugar a Phantom Liberty, doncs passes per caixa i pagues el DLC.
però és que en el cas de Hello Games no han parat de regalar contingut contínuament i jo, que he jugat al joc moltíssims anys més tard, he viscut una actualització en la qual incorporaven millores i, novament, tot de manera gratuïta. Així que em trec el barret davant la política de Hello Games i en aquí tenen un clar consumidor del seu contingut. Estaré al dia 0 comprant el seu nou joc perquè es mereixen cada un dels meus euros per les bones pràctiques que estan tenint en un temps així de gris a la indústria on costa tant confiar en el desenvolupament d'un videojoc. I fins aquí el vídeo del No Man's Sky. En podria parlar durant hores, perquè és un joc infinit i cada una de les seves mecàniques es mereixeria un vídeo on comentem el que es pot fer, el que no es pot fer, el que és divertit, el que no, o el que m'he trobat jo en la meva pròpia experiència, ja que al ser un joc tan random, és divertida l'experiència de cadascú. Cadascú té una partida única i és divertit anar a veure les bases del teu col·lega i veure com li ha tocat un planeta que té una geografia diferent i que té els colors diferents, els animals diferents i que té tempestes diferents i tot és, dintre d'un randomness gegant que hi ha a la galàxia, és molt divertit d'explorar i el joc aconsegueix sorprendre't quan portes encara 80 o 100 hores jugant i et trobes coses noves. Assà com el No Man's Sky. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si us ha agradat, com sempre, us convido a fer un like gegant, a deixar un comentari ple d'amor on podeu escriure la paraula voltareta amb B alta per demostrar que heu arribat fins al final del vídeo i sobretot, si no esteu subscrites al canal, subscriviu-vos, ja que aquí és on aniré parlant sobre la Switch 2 i més o menys de la meva experiència gaudint dels videojocs. Apa, siau!